Aprendre una llengua no consisteix només a adquirir la capacitat de llegir-la i escriure-la. També cal parlar-la. Aquest és un dels principals obstacles que ha de superar qui vulgui dominar un idioma. Per aconseguir un nivell avançat en qualsevol llengua estrangera són necessàries moltes hores de pràctica. També cal tenir en compte la naturalesa efímera de la llengua parlada. Tenir feedback de com parlem una segona llengua és molt més difícil, com també ho és revisar i millorar la nostra habilitat oral. El projecte SpeakUps vol donar resposta a aquestes necessitats i ho fa oferint una plataforma de serveis i recursos didàctics basada en aplicacions en línia per poder practicar la nostra competència oral. Entre les eines que ofereix SpeakUps hi ha l'audioblog per a la producció oral, videoconferència per a la interacció oral síncrona i l'eina Tandem. A més, aquesta plataforma disposarà d'un espai amb aules virtuals a les quals els professors podran accedir amb els seus alumnes i on podran utilitzar les eines desenvolupades en el projecte SpeakUps. La plataforma també comptarà amb un espai pels professors on aquests podran intercanviar idees i aprendre a utilitzar les eines diferents i on es facilitaran manuals i guies pedagògiques. Per acabar, tots els nostres materials, activitats i eines estaran disponibles sota la llicència de Creative Commons. Uneix-te a nosaltres i ajuda'ns a crear la comunitat SpeakUps.